Soc Isaac Rollo, soc bomber assignat al grup de salvament aquàtic i soc voluntari de la base de salvament de Creu Roja de l'Escala. Vaig descobrir el món del voluntariat de la mà de Creu Roja fa a la vora de 30 anys, fent de socorrista a les platges, i d'aquí em va venir la meva vocació per prestar auxili als altres, i amb el temps m'he anat formant en l'àmbit marítim, el salvament aquàtic, i ara puc fer-ho de manera voluntària de la mà de la Creu Roja un altre cop. És una base que dona servei a recolzament a les accions que fa Salvament Marítim en el nostre tram de costa. Som 54 voluntaris, són gent que venen del món de les emergències i que estan d'una manera o d'una altra relacionats amb el mar. Hem pogut diferenciar tres rols dintre la tripulació molt marcats. Un seria el de patró, l'altre seria el socorrista o mariner i un tercer tripulant que seria el sanitari. Llavors, dintre d'aquestes competències que té cada tripulant, podem donar resposta a multitud de serveis que ens passin des de la torre de salvament marítim. El voluntariat forma part del meu dia a dia, entenc que és una filosofia de vida. Jo crec que el fet de prestar auxili de forma altruista és una tasca molt noble i que si tens el temps i tens l'esperit, omple molt i a nivell personal et fa créixer com a persona. El mar està en totes les facetes de la meva vida, el tinc present, a nivell professional, a nivell esportiu, soc nedador d'aigües obertes i a nivell familiar. Sempre fem les vacances a algun lloc de costa i se'm faria difícil imaginar-me viure lluny del mar.